Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. Tret de sortida aquest dimecres als casals d'estiu. L'Ajuntament de Terrassa i les entitats de lleure infantil organitzen des d'avui 23 casals. Són 3 més que l'any passat i estan destinats a un total de 1.731 places per a nenes i nens de fins a 17 anys d'edat. Els casals d'estiu municipals estan finançats en gran part per l'Ajuntament i això permet oferir uns preus molt competitius, des dels 116 euros per 3 setmanes fins a 220 per un mes. Ho expliquem de seguida, serà després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dimecres. Ho fem en el següent sumari. Ferrocarrils modifica el servei a l'estiu i aprofitarà per millorar la infraestructura ferroviària del Vallès. Entre el 23 de juny i l'1 d'agost i de l'1 al 12 de setembre, els trens faran horaris els dies feiners com si fossin festius. Comencen les obres per convertir l'hotel Vapor Gran en residència per a la gent gran. Amb aquest equipament, Mútua tindrà 130 noves places de residència de gent gran i 20 centres de dia. La flama del Canigó ha encès un any més els focs de Sant Joan a Terrassa. La plaça Vella ha acollit aquest dilluns l'encesa del paveter com a símbol de l'inici de la revetlla. Els pares ho saben molt bé, també ho saben molt bé els avis. El curs escolar ja és història i molts nens i nenes tenen l'opció a partir d'avui de gaudir dels casals d'estiu municipals. Ja fa 11 anys que l'Ajuntament i 18 entitats de lleure infantil organitzen els casals. Hi ha més de 200 monitors que posen cura que totes les activitats vagin bé. A la granja de Campalet, el granger mana molt i els animals estan coaccionats. És la versió de la coneguda novel·la de George Orwell, Rebel·lió a la granja, d'aquest esplai i l'eix temàtic dels casals d'estiu 2014. Des d'aquest dimecres, aquestes activitats estan en marxa i es treballen dos objectius principals, l'esperit crític i donar eines per a una correcta educació emocional. I han d'aprendre una miqueta això, que entre, si fan les coses entre tots surten millor que si és un qui va dirigint una mica la granja. En aquest centre d'esplai passaran les properes 5 setmanes 70 nens i nenes de 3 a 12 anys. Són 10 més que l'any passat. Podem fer jocs d'aigua i es passem molt bé. Divertim, anem a la piscina, d'excursions. El dijous de la penúltima setmana dormirem aquí. Des de fa 11 anys, l'Ajuntament i 18 entitats de lleure infantil, dues més que el 2013, organitzen els 23 casals, 3 més que la campanya anterior. Estan repartits pels 6 districtes de la ciutat. S'oferten 1.731 places, una quarantena més que el 2013 per a nens i nenes de 3 a 17 anys. Més de 200 monitors tutelen les activitats. Com a novetat, dos dels casals s'adrecen específicament a joves i és que any rere any el percentatge de participants de secundària ha anat augmentant i consolidant-se. Temps enrere hi havia una majoria aclaparadora d'infants. Els casals d'estiu municipals estan finançats en gran part per l'Ajuntament i això permet oferir uns preus molt competitius des dels 116 euros per 3 setmanes fins a 220 per un mes. L'any passat el consistori va aportar 122.000 euros per a les entitats i 50.000 més en beques. La festa final es farà el 2 de juliol amb 5 trobades simultànies a diferents places, escoles i locals de les entitats de lleure. Amb l'arribada de l'estiu i el final de les classes escolars i universitàries, els ferrocarrils de la Generalitat modifiquen els seus horaris i aprofiten aquesta època de l'any per introduir millores a la línia del Vallès. Fins al 1 d'agost i una part de setembre, els trens fan horaris els dies feiners com si fossin dies festius i per agost uns horaris diferents. Ferrocarrils de la Generalitat modifica el servei durant els mesos d'estiu i aprofitarà aquests dies per fer tasques de millora en la infraestructura ferroviària. Totes les modificacions horaris només afecten a la línia del Vallès i que arriba fins a Terrassa. Entre el 23 de juny i l'1 d'agost i de l'1 al 12 de setembre, els trens del metro del Vallès faran horaris els dies feiners com si fossin dies festius. Durant els dies feiners de la resta de l'estiu, és a dir, entre el 4 i el 29 d'agost, els trens circularan amb els horaris específics d'aquest mes de vacances. Aprofitant el descens de la demanda d'aquests mesos, sobretot per la fi del període escolar, i per tal de minimitzar les molèsties, Ferrocarrils programa diferents tasques de millora en la línia.
A la platja de Vies de la plaça de Catalunya s'introduiran millores tecnològiques i s'optimitzarà la fiabilitat de diferents elements de l'estació. El servei a la plaça de Catalunya durant aquests dies es donarà exclusivament per les vies 1 i 2. A partir de les 8 del vespre del 14 d'agost i fins l'inici del dia 18, l'estació de la plaça de Catalunya estarà fora de servei. Els viatgers podran utilitzar com a començament i fi del trajecte l'estació de Provença o bé fer transbordament al metro a l'estació de Diagonal. Tota la informació sobre els horaris es troben a la pàgina web dels Ferrocarrils de la Generalitat. Un grup de treballadors i treballadores de l'empresa de serveis de neteja Clece han protestat aquest dimecres al migdia al Raval de Montserrat, davant mateix de l'Ajuntament, contra l'expedient de regulació d'ocupació que planteja l'empresa. Els manifestants han demanat reunir-se amb algun representant municipal per exposar la seva situació. Finalment, han mantingut una trobada amb el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, Alfredo Vega. Canviant de tema, Mútua de Terrassa ha començat ja les obres de la residència Vapor Gran en el mateix edifici que en el seu dia va allotjar l'hotel del mateix nom. Amb aquest equipament, Mútua de Terrassa tindrà més d'un centenar de noves places de residència per a gent gran i també per a centre de dia. Les obres per convertir l'hotel Vapor Gran en residència per a gent gran ja han començat. L'inici dels treballs arriba mig any després que Mútua de Terrassa, a través de la Fundació Vallparadís, i el BBVA, propietari de l'immoble, tanquessin l'acord amb condicions especials donat el seu caràcter social. Amb aquest equipament, Mútua de Terrassa tindrà 130 noves places de residència de gent gran i 20 més de centre de dia. L'edifici té 5.800 metres quadrats amb dos soterranis, planta baixa i 7 plantes més. Es va inaugurar el 2007 com a hotel de 4 estrelles, però va tancar 5 anys després. Amb l'obertura de la nova residència, sense calendari confirmat, es confia revitalitzar una zona que comercialment mai no ha acabat de funcionar. Les obres de la nova residència Vapor Gran les executa la constructora Baldó i Associats. Aquest passat dilluns s'havia de començar a aplicar l'expedient de regulació temporal d'ocupació ILERO, l'expedient de regulació d'ocupació que la companyia Panrico va presentar el 2013 i que afecta 133 empleats de la planta de Santa Perpètua de Mogoda. De moment, però, s'allarga el termini fins avui dimecres, després que el passat divendres es trenquessin les negociacions amb l'empresa. El conflicte de Panrico sembla no tenir fi. El passat divendres es trencaven les negociacions entre sindicats i empresa. Mentre s'estava fent una reunió d'urgència amb la mediació de la Generalitat, els representants sindicals van decidir aixecar-se i donar per acabada la trobada, quan van descobrir que la direcció tenia la intenció d'enviar dilluns 38 cartes d'acomiadament. Durant aquest cap de setmana, el comitè d'empresa ha intentat paralitzar aquesta trentena de cartes d'acomiadament, segons han explicat fons sindicals. A partir d'aquest dimecres es tornaran a iniciar les negociacions. El seu objectiu és evitar que aquestes cartes s'emetin. Els representants sindicals reclamen a la direcció un acord que contempli l'ERTO i l'ERO com dos processos vinculats, de manera que permeti reduir els acomiadaments de 133 a 70 i que l'ERTO s'apliqui parcialment durant un màxim de 3 mesos. Per la seva banda, responsables de Panrico han explicat que tenen la voluntat que l'ERTO acabi com més aviat millor, però han advertit que els informes tècnics realitzats han revelat que com a mínim seran necessaris 7 mesos i mig perquè la planta vallesana recuperi la normalitat. La Fundació Banc dels Aliments impulsa la segona edició de la campanya La fam no fa vacances. L'objectiu és poder garantir l'estoc d'aliments bàsics durant els mesos de vacances. Es calcula que un 20% de la població catalana està en risc de pobresa. La Fundació Banc dels Aliments ha posat en marxa per segon any consecutiu la campanya d'estiu de recollida d'aliments bàsics La fam no fa vacances. La iniciativa coincideix en unes dates en les que baixa el número de donacions, mentre que la demanda d'aliments no para d'augmentar. Un 20% de la població catalana està en risc de pobresa.
La campanya solidària està coordinada pels quatre bancs dels aliments de Catalunya. L'objectiu és poder garantir l'estoc d'aliments bàsics durant els mesos de vacances. Per aquest motiu, les 700 entitats d'ajuda social que formen part actualment d'aquesta xarxa arreu del territori català fan una crida a la ciutadania perquè es mobilitzin contra la fam més propera. En aquesta campanya, el focus se centra també en donar visibilitat a la tasca de l'organització i recollir els aliments suficients per fer-los arribar als més de 250.000 beneficiaris existents. Els seus responsables recorden que són necessaris aliments d'alt valor nutritiu, com arròs, pasta, llegums secs, oli i llet. Les donacions es poden fer directament a qualsevol banc dels aliments, participant als actes que organitzen entitats i associacions vinculades a la campanya o a través d'internet al web de la campanya, bancdelsaliments.org. Moment ja per la informació esportiva. Uns 800 nens han participat en el quart torneig de futbol base Josep Vall i Planes, organitzat pel Terrassa Futbol Club. Aquest passat cap de setmana s'ha disputat la tercera i última jornada amb la competició de partits en les categories de prebenjamí, benjamí, infantil i cadet. En el torneig han participat, a banda de l'anfitrió, de l'organitzador del Terrassa Futbol Club, equips com l'Hospitalet, Sant Sadurní, Sant Boià, Lliçà d'Amunt, Castelldefels, Juan 23 i Sant Cugat, entre d'altres. I ara us parlem de waterpolo perquè l'equip alaví del Club Natació Terrassa ha acabat en vuitena posició en el Campionat de Catalunya Mixt de Waterpolo d'aquesta categoria destinada a jugadors nascuts als anys 2002 i 2003. La piscina municipal de Montjuïc ha estat l'escenari que va acollir els dies 20 i 21 de juny la fase final del Campionat de Catalunya alaví de waterpolo. La competició va ser guanyada finalment pel club organitzador, el Club Natació Montjuïc, seguit del Club Natació Barcelona i del Mediterrani. L'equip del Natació Terrassa, entrenat per David Martín, va perdre els tres partits de la fase final davant del Mataró per 4-3, davant del Club Natació Sabadell per 5-6 i també davant del Rubí per 9-5. Les tres derrotes en aquesta fase final van relegar l'equip agarenc al vuitè lloc d'entre els 16 participants. La revetlla de Sant Joan, la diada de Sant Joan, ja és història. El símbol, la tradició de la flama del Canigó, va estar present un any més a Terrassa. La presència de la flama del Canigó serveix per donar el tret de sortida als focs de Sant Joan. L'acte es feia aquest passat dilluns i va estar acompanyat d'un espectacle infantil i de l'actuació dels tabalers i grallers. La flama del Canigó ha estat un any més a Terrassa. Òmnium Cultural ha tornat a portar aquest esdeveniment a la ciutat. La festa d'encesa dels focs de Sant Joan tenia lloc a la plaça Vella a partir de les 6 de la tarda del dilluns. El pebeter era encès com a símbol de l'inici de la revetlla de Sant Joan. Prèviament, la festa de l'encesa del pebeter va estar acompanyada per un espectacle infantil a càrrec de Ramon Roma. Cap a 8:15 de la tarda, la flama del Canigó feia acte de presència a la plaça Vella, acompanyada pels grallers i tabalers de Castellers de Terrassa i socis d'Òmnium Cultural. El president d'Òmnium Cultural a Terrassa, Xavier Ordeix, va ser l'encarregat de llegir el missatge de la flama que aquest any havia estat escrit pel periodista Carles Capdevila. D'altra banda, la revetlla de Sant Joan d'enguany ha estat una de les més tranquil·les dels últims anys. Els bombers de la Generalitat van haver d'actuar a Terrassa en els 26 avisos que van rebre, la majoria per incendis de papereres, contenidors o vegetació. Amb aquestes imatges de la flama del Canigó arriba ja el moment d'acomiadar aquestes notícies. Poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, també a través de la ràdio, la 95.2 Ràdio, la Ràdio Municipal de Terrassa i, com no, per internet, per les xarxes socials i pel portal terrassadigital.cat. Que vagi bé aquesta tarda de dimecres. A reveure.